Arriben les finals del campionat de Galotxa del Cort Inglés. En la primera categoria, l'Ajuntament de Montserrat i la immobiliària Palanca Follos. Ells disputaran la gran final en quart de les Valls, en un carrer natural, estret i amb balconatge. Segons els pilotaris finalistes, qui més acople al carrer guanyarà la partida. Serà una final molt difícil i cada un intentarà traure les seues armes perquè és que ja te digo que el carrer és el que porta. O sigui, no és una canxa artificial i serà dura i serà d'aguantar i d'aguantar. Home, la final se presenta complicada perquè la final se va jugar en un carrer natural, el quart de les Valls, i vull que això condiciona. Estem acostumbrats a jugar en canxa tot l'any i jugar en un carrer natural té les seues particularitats. Per tant, qui guanyarà? El que més ha estat d'estigar perquè els dos equips estem acostumbrats a jugar en canxa. Esta final serà el cap de setmana del 6 i 7 de juliol al carrer València de Quart de les Valls, un carrer amb molta història i per on han passat grans equips. Tant Montserrat com Follos han fet un gran treball en este campionat. La gran remuntada de Montserrat i el triomf de Follos, que lleva al seu rival mas al passar de la gran final, fan que siga una partida molt expectant. Hem fet un campionat molt seriós des del principi, crec que hem tret molts bons resultats, passant en primer de grup, hem fet uns bons quarts i unes bones semifinals. Crec que tinguem molta moral per afrontar aquesta final i moltes opcions si traguem el nostre xoc. Però jo penso que serà una partida divertida per la manera de ser el carrer, que n'hi ha molts enganxons, sempre has d'estar molt atent a la pilota i penso que disfrutarem de bona partida. Esta setmana es presentaren totes les partides de la final en el Cort Inglés de Nuevo Centro. Allí estigueren presents els finalistes de les 14 categories, 30 equips finalistes que representen a 20 pobles de la Comunitat Valenciana. Altres poblacions que seran seu de la final són la Pobla de Vallbona i Beniparrell. Les finals s'encetaran demà mateix amb els clubs de Sueca, Manises, Tamborí de València, la Pobla de Vallbona, Llíria, Vilamarxant i Sagunt. És l'edició número 38 d'una competició que dona impuls i afecte cap a esta versió popular i senzilla del xoc de carrer, la Galotxa, pionera del procés de modernització de la pilota i responsable del pas del xoc a l'esport.